agraïm la vostra assistència. I bé, no, a presentar la taula de Paco. Primerament, parlaré un poc de lo que és la seva biografia. Va néixer a Agres, de la Comunitat Autònoma, l'any de la Sessa de Tanau. Ell és llicenciat en Filologia Catalana i en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada. Ha fet classes com a professor a la Universitat de Santiago, Santiago Compostela, i també a Mallorca, on està actualment treballant, està a Felaní, a Mallorca. Però ja dic del que és, el que ha escrit i ha publicat, i no així. El primer va fer això, el llibre Qui no fa la festa, que és una... És una novel·la, que jo he llegit, deia algun comentari, és una novel·la experimental, una novel·la no de l'alumne, sinó una novel·la característica experimental. Després ha publicat la de Teoria de l'Ambient, que va publicar aquest llibre, Agres i Dolces, que allí el que fa és una mostra de la... una mostra divulgativa de la cultura del seu poble, d'Agres, això d'Agres i Dolces. I bé, i este va ser publicat en el 2015, este era el 2013, i a este, que és el que ha guanyat el Premi Rivalor, es va publicar fa poc, fa uns 6 mesos, en octubre del 2016, i va guanyar el Premi Rivalor de ser. Bueno, aquesta és la trajectòria i volia parlar de la novel·la un poquet i aquest tema així, després ell pot parlar amb més coneixement de la novel·la. Jo parlo com a lector, vull parlar amb dues parts de la novel·la. Primerament diria que estem d'una novel·la que Paco per mi és d'això de valors que té molt de poeta. Jo veig que després d'haver llegit la seva obra, veig que ahir hi ha una certa qualitat que reflecteix que té una obra de qualitat. Quan comencem a llegir l'obra, hi ha una cita que diu: la literatura és una mentida que dice la veritat. Aquesta cita és de Juan Rulfo, l'autor de Pedro Páramo, que és una novel·la que avui així l'haurà llegit, suposo, i és una novel·la que estaria dins de les millors obres de la literatura universal. Jo quan vaig veure aquesta cita de Juan Rulfo, vaig pensar que anava a llegir una novel·la, ja va ser un bon símptoma que anava a llegir una novel·la interessant. El que no m'imaginava és que darrere d'un títol, com a ser molt simple, si anem a trobar unes pàgines tan, diguem, aconseguides, de tanta qualitat. Ell mateix, l'autor, Paco, reconeix que és una novel·la ambiciosa. Té darrere un sòlid treball de documentació, sobretot en el món de la història, els períodes històrics en què es reflecteix la novel·la i també en altres àmbits, com per exemple el món de senadors. Els senadors són el que en sentit un poc pejoratiu diem curanders o curanderos o curanders, però que en realitat ahir poden haver gent que potser està donant el peu que realment no són senadors i el que fan és enganyar la gent, però els autèntics senadors, i en la novel·la està repetit això, és una gent que té una cosa especial i que realment sí que cura. Eixe món està molt recreat en la novel·la i fins i tot jo crec que eixe món dels senadors que cau un poc dins del que podria ser un món assignat iniciàtic, esotèric, que té pot ser un pes molt important a la novel·la, fins i tot
quasi m'atrevo a dirti, més que el que és el món de, que el TikTok suggerís de la neu, no? del d'esports de la neu, no? El recrear la neu i omplir l'esport de la neu, el comerç que es fa després de aquesta neu que s'ha convertit en gel, de portar-la als pobles i ciutats, això, tot això apareix a la novel·la, esports de la neu de la Mariola, el comerç que es fa de la neu ja convertida en gel, que es baixa als pobles de la rodalia i fins i tot quan ja està el tren es porta a València, no s'arriba a dur. Doncs bé, més coses de la novel·la. Una cosa que pareix important, que com hem dit abans, hi ha un bon treball de documentació i la tècnica narrativa, es podria destacar també, la tècnica narrativa no és una tècnica narrativa a l'ús, diguem, lineal, no? del present cap al futur, sinó que està contínuament trencant la linealitat, perquè en realitat n'hi ha tres trames, no? Hi ha tres trames cronològiques. Una seria, està centrada en el 2012, o sigui, en l'actualitat. El personatge, un poc narrador, és el mateix. És Jordi Llopi, que està ja en una edat avançada, més de 90 anys, i té un accident, se li preocupa el frigorífic i tal, i no vol morir abans de posar a net les seves memòries. Aleshores, tenim aquest espai de temps, del 2012, l'actualitat, i això va tornar com en una segona trama, que és quan torna o recula al que és la postguerra, els inicis de les 40, aquesta segona trama es compta tot el que és podeu imaginar-vos els primers anys de la postguerra. Ahir el Jordi es fica a treballar a les províncies, coneix el personatge que és tan important com Jordi, que és el sanador que anomenen els precoces. Aleshores, això seria una segona trama, hi ha una tercera trama, que seria la més llarga, la més dilatada i la més important, que és la que recula cada mes en el temps i es porta al segle XIX. En aquesta trama es conta el que és la vida de la infantesa i l'adolescència de coses, quasi joventut, quan està... I aquesta trama és molt important i és la més dilatada i és ahir on estan ficats el que són tots els esdeveniments històrics que també és una cosa important de la novel·la. El retrat que fa del segle XIX, no? Sobretot de la segona meitat del segle XIX, dels esdeveniments del segle XIX. Apareix, per exemple, dins d'aquesta part més estrictament històrica, apareix la revolució de 1868, en el que van anomenar la gloriosa, apareix la Primera República, apareix és interessant la part de la sublevació dels federalistes, perquè li dedica una escena molt bona. Apareixen, dins d'aquesta sublevació dels federalistes, hi havia uns cabrits de la zona, sí, de la zona, que s'anomenaven el Pallau, Tomaseta de Petrer i Froilán Carvajal. Estos van arribar a prendre castanya el 4 d'octubre de 1869. Després, al final van perdre una batalla i tal, van capturar i el Froilán Carvajal el van afusellar ahir. Això apareix a la novel·la, totes aquestes dades històriques. També apareix la lluita entre carlins i republicans.
Els carlins van estar el segle XIX, per lo menys, hi ha tres carlinades, no? Tres guerres. Tres. Esta va ser la tercera, l'última. I... Sí, l'última, però els carlins encara n'hi ha. Sí, no els van arribar els carlistes. Però com a guerra. Sí, com a guerra. I apareix el tema dels carlins i dels republicans, apareix una part molt ben descrita, que és una batalla a Boquerón, que és històrica. Aquesta part de la batalla a Boquerón està molt ben dient narrada. També existeix d'aquesta part històrica, també reproduïs la famosa revolució del petroli d'Antoni, de 1873, que el personatge més destacat és Pelletes, Agustí Albor. I apareix el que és un poc abans d'esclatar la revolució i els fets de la plaça de la Bandeja, on van acordar els fets, apareix molt ben descrit, tot, molt ben descrit. El que va ser la revolució del petroli, que va dir així perquè allí el que van fer és agafar el petroli i cremar allí cases de la gent allí a l'història. Bé, no sé si deixen alguna cosa així. Deixes-li alguna cosa a ell, no? No, ara. No fas el final, eh? No. Sí, una cosa, dos paretes més i el deixa ella. Bueno, sí, felicitats al món este de Sanadors, que n'hi ha ahí dos, un dels personatges, el Coses, el Jordi, que és el narrador, és ensenyat per el Coses, però el Coses és que és ensenyat per el Buso, un altre personatge. I ahí, entre els dos ensenyaments, ell vessa ahí moltíssims coneixements que estan llegint la novel·la i és que és molt, diguem, molt, que sembla molt, molt curiosos. I això, dins d'aquest món apareix el realisme màgic, que també seria una de les virtuts de l'obra, el realisme màgic que apareix, però no només apareix en este món esotèric, iniciàtic dels sanadors, sinó que també apareix en altres moments, en altres elements. Per exemple, que jo recorde, perquè ja n'hi ha en algun moment, apareix un personatge que es diu l'home que plora, que tots els anys, en Agnes, les fets ocorren sobretot en Agres, en Continent i Alcoi, no? I els masos de l'home que plora és en Agres, no? No, en Agres. L'home que plora, apareixen les dones d'Àuria, una espècie de ninfes del món màgic, que apareix en un moment donat, no la referència de una dona que mor i l'home dona a part al seu fill i alguna cosa més que deixa. O sigui, aquest realisme màgic també li dona molta força, molt valor a la novel·la. I ja per acabar, bueno, jo diria que són moltes les virtuts de l'obra, que s'ha parlat molt de l'homenatge a valor, bueno, entre altres coses apareix que ahir la batalla apareix un homenatge a la batalla inicials també, i algunes cucades d'ull al lector, en algunes coses. S'ha parlat de homenatge a valor, però jo penso que jo no sé si a Paco li va impactar la novel·la Pedro Pan o no, però... Ho has explicat bé, eh? Sí. No l'he dit. No? No, perquè és una cosa que sempre me la guarda, és una d'aquestes d'aquestes vídeos que sempre m'ha fet. Igual, també quan tinc un moment, però he de confessar que la vaig treure de Google, la frase. Ah, la frase. Sí, no, aquesta frase jo ja l'he sentida. Ja. I dic, però no sabia que era de Pedro Páramo, no sabia que era de Juan Rulfo.
I, però és, em sembla que era molt... Jo pensava era molt, molt emblemàtica perquè des de l'any em sembla que era com si tenia alguna cosa a veure. Sí. Però no, o sea, que jo he deixat aquesta possible influència que podia oferir no existeix. De que no sigui la primera llegida. No, pot ser interès. No. Ja, és, en algunes coses sí que n'hi ha jo de llegir coses semblants, em sembla de la primera llegida, però bueno. I, bueno, per acabar, dir que això que és una novel·la excel·lent, una novel·la que a mi m'ha sorprès i que jo la qualificaria com una de les millors novel·les que he llegit últimament en València i de les millors novel·les que s'han escrit en València en els últims anys. I si voleu saber-ho, us convido a llegir-la i crec que segurament arribareu al meu. La mòbil. I ara, com vulguis. Moltes gràcies. Un aplaudiment, no? Bé, moltes gràcies a tu, Josep Lluís, per aquesta presentació tan completa i al Centre Cultural estic junt per convidar-me, per donar-me l'oportunitat d'estar aquí, sí, que per mi és tot un honor, no? Jo, si voleu, pues, explicaré un poc com vaig tenir la idea de la novel·la i com la vaig anar fent així un poc i després, si voleu, si algú vol preguntar un error o si teniu algun dubte, doncs deixarem un estona, no? Perquè puguem intercanviar. Realment no saps d'on venen les històries, no? Perquè al final acabes barrejant memòries, coses que t'has inventat, coses que vas documentant, històries que no saps si has llegit o t'han contat, i al final és tot un... I no saps ben bé com naixen les històries i com creixen, i com es desenvolupen. Però si haguera de posar un moment on vaig dir... la llavor, en quin moment va caure la llavor de la novel·la i com es va desenvolupant, va ser fa uns anys, fent una excursió guiada per la Serra de Mariola, veient precisament les caves, els pocs venen d'allà, i perquè resulta que dos especialistes, que són els que més saben de la cultura ganadera al País Valencià, que és Simón Dolmo i Pasqual Boira, havien publicat un llibre sobre el comerç de l'anem a la Mariola i vam anar allà a explicar coses i vam disfrutar moltíssim perquè ens van explicar molts detalls i coses que no sabem dels caves. Aquí diu Carles també, no diu pocs de neu. Els pocs de neu, això, sabeu que els que són de pobles en cultura nevadera saben que estan allà i que visiten i que són molt bonics i quan anem a la serra doncs sempre ens els trobem, però no sabem ben bé quin era l'ambient que hi havia, quins els detalls de la feina de collir neu, de pitjornar-la, tot això. I aquells dos, que són uns cracs, no?, de la cultura del món de la neu. Em van parlar per primera vegada de la família Puig. Què són la família Puig? La família Puig eren els amos i senyors de tots els pous de neu, o de quasi tots els pous de neu, de la Mariola i el voltant. Tenien la pràctica totalitat, pràcticament era un monopoli, de Mariola. A Aitana tenien molts plats de neu, de Serrella, de Benicadell, de Castell de Castell, la Vall de Seta, la Safor... O sigui, i tenien un patrimoni grandíssim. I ells eren aristòcrates. Era la baixa aristocràcia. Però a mi això ja va ser com una cosa que em va fascinar, no? Que ja era una família noble, aristòcrata, que tenia la seva casa, el seu casal a Ontinyent. I que hi haguera una família aristòcrata que basaren part de la seva riquesa en el comerç de la neu, en les propietats, perquè no eren els senyors de les caves, de tots els districtes, que és com es deien, de la zona al voltant on es collia la neu, però també dels ajuntaments i sobre l'abastiment a tots els pobles i ciutats, etc. I això ja és una cosa que em va fer interessar-me molt més, però la cosa que em va pegar més la campanada va ser conèixer el final d'aquesta família que s'estronca
la Guerra Civil, en circumstàncies tràgiques, que moren els últims punts, sentim que hem de ser sense descendència. I sobretot com l'últim punts, que és el que és el responsable de que es venga totes les propietats de la neu, tenia 5 anys en el moment en què ho hauria de tot. No? I jo vaig dir, així hi ha una història. No sé, este Rafael Puig, jo tenia moltes ganes de saber qui era, com havia crescut, d'on li venia la cosa de vendre les caves, i com aquesta família desapareix, no? Així és que vaig començar a estudiar el film. Vaig anar documentant-me, agafant llibres d'història, i documentant-me d'un tema passat a un altre, d'un tema... Perquè, ara, això també s'ha de dir. El segle XIX és un segle molt, molt convuls, els que no som historiadors ni especialistes en el tema, ficar el nas en el segle d'Àneu, al principi no s'entén res. No s'entén res. Jo, hi havia coses que em sonava de l'institut, jo no sé com vaig aprovar aquell tema del segle d'Àneu, però no, les normes no tenia res. Entre carlistes, els carlins, les tres guerres carlines, la burgesia industrial que creix i l'aristocràcia que va de caiguda, la revolució del petroli, la primera república, el catalanisme, les epidèmies de còlera, és del segle del telèfon, de mitjans de comunicació, del periodisme, la restauració, els borbons, unes coses que en una òptica del segle XXI costa un poc d'entendre. I és paradoxal perquè és en aquests anys, en l'últim terç del segle XIX, on es posen les bases del que és el món actualment, en bona mesura, en bona part. No? I, clar, em va fascinar, no? Veure que podia contar la història de l'última generació dels Puig, sobretot de Rafael Puig, però també de son pare i sa mare, que tenen un matrimoni de conveniència i una cosa molt... La història comença que en l'hivern de 1860. En 1859-60 els Puig encara són familiars aristòcrata, de cavall espada, que encara es preocupen per anar i comprar caves. Ho dic perquè en aquest any vaig ser a subhasta unes caves que hi ha amb la Mariola, no pertanyen, les úniques que no pertanyen als Puig, pertanyen a la ciutat de Xàtiva. La ciutat de Xàtiva no els feia servir perquè sabien, estaven un poc abandonades o necessitaven alguna millora, no sé per què. La ciutat de Xàtiva les troba a la subhasta. I qui les compra? Els Puig, perquè volien tindre el monopoli. Però com que no les volien treballar, el primer que fan els Puig és assolar-la. És a dir, la compren i la solen. I dius, i això per què ho fan? No? Com és que es gasten uns diners a adquirir una cava, dos caves, i després les afonen, no? Per què? Doncs perquè no tenien... No volien impedir que ningú més esclavara en el negoci de la neu. Volien tenir monopoli. No? I al llarg dels segles havien tingut... Perquè ells són amos i senyors de tot des del segle XVII, no? Ells volien tenir monopoli de la neu. Havien tingut plets en diversos ajuntaments, per exemple, l'Ajuntament d'Agres, que l'Ajuntament d'Agres havia volgut muntar una cava, i era impossible que hi haguera una cava de neu si no era de... Això què és? Són els Puig, que tornen tres més enllà. Hi havia... Havien tingut plets moltes coses perquè ells havien de ser els amos i senyors de totes les caves. I això és una cosa que a mi em va fascinar i també investigar un poc com és possible que tot l'empori de la neu d'esta família s'heretava íntegrament de pares a fills. No podien fer parts entre els diferents fills. Això és una part que havien tingut ja des de l'est. Podien ampliar el patrimoni de la neu, que estava vinculat, però no podien donar un fill més cares i donar un fill més altres. No podien anar, podien tenir. Però Rafael Puig això va fer. Pensava com ho havia fet. I per anar a investigar més sobre la família Puig, vaig anar a parar a l'Arxiu Municipal Contingent, perquè és allà on guarden els protocols notarials i els contractes de compra-venda de Sagrada, en l'Arxiu Municipal, que és també la biblioteca, i que casualment està situat en la que va ser la casa dels Puig. O sigui que, d'alguna manera, jo anava entrant en un món de Carvalho i anava obsessionant-me més, estirant el fil i no sabent molt bé cap on aniria la història. Jo sabia que volia contar aquesta història, però anava eixint història, anava eixint i jo anava prenent notes, anava fent fitxes, anava imaginant, anava fabulant, però com més investigava, més em donava compte que no sabia.
I establint també, anava també establint una relació molt especial amb la família Puig, perquè els vaig arribar a tenir una cena especial, perquè això d'anar a la seva casa, la que havia sigut la seva casa, a estudiar els seus documents i veure els seus filmes i quan venen les claves i tot això, va ser després convertir-los en personatges. I una cosa que em va passar, també mentre ho estudiava això, és que vaig entropessar en un tal Puigmoltó, que no sé si algú li sap qui és Puigmoltó. Puigmoltó, el conde de Torrefiel, era un senyor feudal, un senyor aristocràtic noble d'un tineu. Però que resulta que un dels Puigmoltó estava aliat en la reina Isabel II. Això no és que ho digui jo. No és que ho digui, és que això és com un secret a veus, no? Els historiadors ho diuen que Alfons XII no era fill de son pare, entre altres coses, però finalment son pare no li diuen Paquita, era Francesc d'Assís, però tot li diuen Paquita perquè no li devia interessar el gènere femení. I, per tant, Alfons XII no era fill d'un Borbó, era fill d'un Puigmoltó, d'un senyor d'Antinyent. I clar, això, quan vaig descobrir això, que m'ho contava una mica de mi, vaig dir, perfecte, moment. Diu, sí, a més, s'enjuntaven en aquell mas, no sé quin mas, no. Sí, s'enjuntaven en aquell mas que anava a la carretera baixant a la trama. O sigui, que en veritat, el Borbó era fill d'un senyor d'Antinyent, que li diuen Puigmoltó. Ja no sabia com anava a l'engar, perquè jo estava estudiant els Puig, i els Puigmoltó era Puig, era de la família dels Puig. Quasi m'agrada un suponció de poder això, perquè no sabia com anava a l'engar. I vaig començar a estudiar, a veure els documents. Clar, Puigmoltó no era els Puig, no estan emparentats ni res. En alguns documents posava Puig i Moltó, i clar, Puig i Moltó, ja deia, família, segur, no? No sé com serà la novel·la. O Puigmoltó, no m'hi donés, o Puigmoltejo, o coses així. Total, que per sort no era la mateixa família. Ens tornem molt amics. I com este conte de Torrefiel, que és una persona molt famosa, vaig veure que havia sigut carlí, que havia format part d'un ordre cavalleresc, la real i molt distinguida ordre de Carlos III, que era a la mateixa ordre que havia pertengut Pasqual Puig i Falcó de Vila Ochaga, que sense no té descendència i bueno, hi ha altres coses d'estes de herències nobles que era superinteressant. El cas és que la novel·la arranca en aquesta família noble i com a poc va convertint-se en una altra cosa. De perdre tot aquest glamour del bigot així, l'època que s'ha posat de moda una vegada, no? Les clústeres, no? Aixes barbes tan lluentes, no? I estos monocles i les patilles... I com a poc van convertint-se en una família rica, sense més, que venen les tardes, se'n van a València i nunca más se'n surt. Així és que vaig començar a contar la història d'esta família, i va començar a entrar un poc en el llibre, cada vegada que dos llibres demanava... Era com si un personatge m'agarrara d'un nom i volguera... I m'estirava per la mà i jo acabava escrivint una cosa diferent de la que m'havia plantejat. I és perquè apareix en escena que Joan Coses queda un curandero. Un curandero, un saludador... Com apareix en escena? Un remiller... Te li mentes tu, així... És un personatge ficcional, completament. Però està basat en un personatge d'Agres, en un remiller d'Agres, persones que són supersàvies, que coneixen totes les herbes i quan es fan servir, i d'aquesta manera. Però també rituals antics, rituals que qui més qui menys haurem conegut, no? Des de com es lleven les barrugues, o la de venir quan algú està empatxat, o tots aquests misteris, no? Rituals, paraules màgiques, que només poden ser les neges i els ossants... Sí, almenys els eixams. Els eixams, que són un eixam, és un encanteri, no? Realment la paraula té poder màgic, no? I a mi això m'has
esperonada, no? El múscul narratiu d'entre si... No sé, se'm disparava la imaginació, no? D'alguna manera. Sobretot de veure aquesta part de la cultura popular... Perdó. Aquesta part de la cultura popular que ens ha passat un poc desapercebut, no? Com aquest de les curanderes, és molt truculent, és cabrós, està relacionat amb esoterisme, però també hi ha senadors de fira, i és una cosa com molt... és com un poc esforent, no? I sempre hi ha de debat amb la ciència i tot això. I per a mi em flipa, no? Que encara bé, em flipa, em sorprèn, que encara en el segle XX, XXI, n'hi ha de curanderos que són visitats, quines que menys coneix el món alguna recepta màgica. Hi ha gent que no creu, hi ha gent que creu, la gent que creu i funciona, la gent que no creu no li funciona tant. I la ciència ho ha estudiat, això, fins a quin punt el placebo i l'autosuggestió és tan important, no? O tenir una bona actitud, ho dic, doncs, no tenir una bona actitud de cara a la malaltia per a curar-se, és imprescindible, no? Tot això a mi se m'obria un món literari, fabulador, però basat en els curanderos de si, en com, abans que s'establien els metges i la medicina científica, que és en este segle, al final del segle XIX, quan la medicina comença a arribar a tots els pobles i comença a matar, i el cientifisme, el positivisme, que acaba reclamant tot això en el sac de les supersticions, no? Però com aquestes supersticions continuen, no? Era una part de la cultura popular que no s'ha reivindicat, que està molt viva, que ho està fent fa poc, i també tenia un poder literari enorme, no? I d'alguna manera... Però ahir tu... Tu vas començar a parlar de debates i vaig acabar parlant de curanderos. Aquest món comença, no sé, coses que estan ahí, no? Com algunes fórmules, plantes, esto y l'altre. Però tot ahir també fa, creix, no? O sea, tot això de realisme màgic, no? Lo de tirar el cos i la mirada al riu, per convertir-se en algo ja arribant al mar... Clar, això és creació teva. Sí, ja, però clar, moltes... Així apareixen molts remeis, molts encanteris, molts eixams, moltes coses que no s'han de llegir com a un llibre de remeis, de medicina, de medicina popular, igual que no s'ha d'entendre com un llibre d'història, és una novel·la, sí. Està basat en fets reals, hi ha personatges de les nostres que no existien. I clar, això a mi em serveix un poc com això. Però sí, vull dir, està inspirat en fets reals. Molts dels remeis que apareixen són reals, perquè els he tret de gent que coneixia, de curanderos de dades que us parlava, però també em vaig inspirar també en algunes llegendes orientals, també en alguna part del budisme, del taoisme, en els xamans, en la llatina. He fet un poc, hi ha coses que tot el que ens hauria d'inspiració un poc, que he ficat una mala mà, perquè al final els personatges són això. Són parts d'un mateix, o de coses que he llegit o que he recordat, que he vist, que acaben configurant-se en vida pròpia. Sí, això és la sensació que... I hi ha coses que sí que són de sí, però n'hi ha que són d'altres tradicions. Sí, ells... Però, de bona manera... Esoterisme, realisme màgic... Clar, és que... La gent que estan... És alternant... El cos és donar-li consells a Jordi i el gust de... Sí, sí, perquè a mi interessava això, aquest procés d'iniciació, de formació, d'un curandero en el segle XIX, quan encara no hi havia medicina, i com aquell va aprenent a les remeis, i les energies, i les forces de la naturalesa, i com això, a mi m'interessava el salt que fem, que comencem en l'actualitat, en el 2012, votem als anys 40, que és quan Jordi Llopis, que és l'home que té 90 anys en el 2012, és jovenet, i comença a fer dos coses que té 80 anys. I fem un altre vot enrere, que també ens fa abans, però el cos és un xiquet. Això a mi em servia per il·lustrar d'alguna manera la mecànica de la tradició oral, que jo ja havia tractat a les dolces, no? Com la transmissió intergeneracional, no? D'una generació a una altra, el boca a boca, com la gent va transmetent-se coneixements, no? Tota la saviesa de la cultura popular i tradicional. I
Sí, per què et deia això? Ah, sí, per això parlàvem, però perquè és una novel·la de formació en un sentit doble, és a dir, sí, no ho sé, després del curs em vaig fer això, com en aquests anys passen tantes coses i tant documentes, però vaig posar de testimoni de les coses més importants que passaven a la rodadia, no? Com és els fets del petroli, la batalla de Boqueirem, que és el Montejurra, no? Que és el Montejurra valencià, però va haver una autèntica carnisseria. I el còlera, però sobretot la condició de vida dels masos, com vivia la gent, els masos, com els masos encara més importants, al principi de la industrialització, és a dir, com és l'exo dels treballadors del camp al coll, a la ciutat, i de la burgesia i l'aristocràcia cap a València. I bé, però, sobretot m'ho vaig passar molt bé i vaig intentar que crear una lectura que fos plaent també per als lectors, no? Que la gent poguera suposar de l'escriptor, que si no ho pensi, no? Per això ja fa un llibre d'història o un manual de medicina. I no sé com és. Sí. Jo trobo que si tu també vas més enllà i vols dir alguna cosa, però que tu també creus per és, no sé si m'equivoqui, perquè el de Pedro fas, en què fas com una novel·la de tesi, o sigui, la teva novel·la vol dir alguna cosa, existís totes aquestes coses, no? Que tu has agafat el budisme d'ací i d'allà, existís un poc el món màgic, no? Quasi tractes de dir, no? I també, i d'altra banda, la fidelitat, o sigui, la fidelitat del Coses, no, bueno, del Jordi del Coses, i aquesta, no us explicava, aquesta decepció que s'endú Jordi, les causes que té, i després, o sigui, arribes allà a un final en què pareix que volies dir alguna cosa, en què, no sé, que l'autenticitat no està ahí, llavors és expert per tonteries, no? Sí. Vol dir, és una... O sigui, jo crec que tu, en la meva banda de reflectir el món, tots aquests històrics i tot això, en l'entrada que li dones al món de la màgia, tot això ho vols dir alguna cosa, vols... Però no era la tesi, no? No només de dir, això ha passat això, sinó que... Sí, jo la meva idea era fer tant una novel·la de tesi, en el sentit que el llibre es poguera llegir d'una manera, que digui que això vol dir... De tesi, però poc oculta, que cada lector faria una interpretació. Sí, perquè de fet vam mirar un grup de lectura a un moment, i només deixar que uns lectors ho interpretaven com a... que el llibre és una defensa de la racionalitat i de l'intel·lectualitat i que el món màgic és una invenció i uns altres ho havien entès, però jo soc del contrari, que sí que hi ha un món màgic, misteriós, poc inefable, no? Difícil de parlar d'ell, que... I jo m'encantava, no? Perquè estaven aquells dient, no, però crec que sí, que dona que parlar això, no? Sí. És que no, que diu, hosti, ni un ni l'altre l'han entès d'una cosa ni l'altra. Sí, sí, sí. Màgiques, un mal rotllo que et dona alguna cosa, un mal karma i et
fies més d'una intuïció en un moment donat que tota la racionalització que has fet. Al final jo crec que és el que hi ha en aquesta novel·la, no? I d'una banda que ens envia per il·lustrar com la mentalitat màgica dels nostres que s'han passat en el món de la medicina popular, tot això anava perdent-se igual que es perd l'aristocràcia en el moment històric i els pous de neu que esdevenen així no un símbol, no? Una metàfora de la decadència d'aquest món de transformació. Sí, acaba fent una fàbrica de gel. Sí, exactament. I una fàbrica de gel no té romanticisme. Aleshores, la lluita entre realisme i romanticisme o entre... El mateix, entre els pous de neu, acaba fent... Sí, no, suplanteja, no. Estos punts no van reinvertir en pols de neu, però en altres llocs, la mateixa gent que eren els amors dels pols de neu, a Terrassa, per exemple, una de les primeres fàbriques que va haver a Catalunya, el gel, els amors que la van reposar havien sigut, els que havien sigut, els amors de... Clar, ja tenien el comerç, ja tenien el circuit de distribució. Però el que vull dir és, clar, la fàbrica de gel seria la racionalitat, no? Científica i l'altre seria el més romàntic, la sensibilitat, un cert... Però clar, t'escolta. El poble d'aquesta època es pregunta per què fer fàbrica de gel si la tenim en els pols de la neu, en aquest moment. Sí, és esta dinàmica, no? De les innovacions, i el pes de la tradició... Són tots aquests elements que a mi m'agradava jugar, m'agradava crear una... I tots aquests personatges que apareixen, no? que apareixen moltíssims personatges, no? Que són la novel·la sinó. Bueno, hi ha personatges reals, personatges inventats, i en tu libro, no? En la Mimió, no? Que era una mica que dius... la banda de... de la dimensió i pas de l'home que plora, però... Sí, hi ha Weiner, que va ser de grans general, no? Sí, que no va entrar, i després Carvajal, que també és una mena, l'esmenta... Sí, estan els històrics... Però els històrics són com una molt... Els històrics del llibre, de general, Valeriano, Cortés i l'Agustí Albors, són com molt secundaris, no? En realitat, i hi ha uns altres personatges que també són històries perquè van existir, però que no apareixen els llibres d'història, com és la família Puig, per exemple. Però a mi em sembla que els protagonistes eren allà gent del poble, no? Gent planera, no? Que feia la seva vida i que de sobte ja anava treballant de sol a sol, perquè imagineu-vos la feina que era anar a collir neu, i quan era a collir neu era quatre vegades de feina que en sigut d'anem sense... tractors ni màquines en moltes dificultats. Una altra cosa curiosa del llibre és el tros de plom, que se suposa que és que té un valor arqueològic, no? Sí, s'ha de veure. I entonces està tota la novel·la canviant-se el tema entre el que és el senyor Edier, el Puig, no? Sí, el Rafael Puig. El Rafael Puig i Joan. Des que és xiquetet fins que ja és... Lucía, o l'adolescent, o jo. Sí. I entre el Cossis i l'amic, com era? Blay, sí. I això és una cosa que apareix en tota la vida, que li dona com una... I a més pareix que és divertit, no? Les apostes... Sí, a mi... Que has d'anar, has de travessar la plaça en Boní, i vols que et dona el plom, o has de fer una pintada, sí, a mi m'agradava molt com a través d'aquest tros de plom, que jo m'imaginava, això no apareix explícitament una vegada, però perquè a mi m'agrada molt escriure donant implícit, no? El que tu deies col·locar el full, no? D'alguna manera escriure, i clar, això pot ser, això no s'entén, però qui ho entén, doncs li farà gràcia. Com que Esqueixarets també apareix allí, escoltat, qui sap que coneix la rondalla, dirà, mira, saps? Hi ha moltes pistes així, per exemple, quan apareix la Teresa de l'Ovidi Montjoy, jo no dic que és la Teresa, però la gent que coneix un poc la cançó la podrà
sí, però no, la serreta. Que te passa amb el diners, que pot ser un contracte de complementa o alguna cosa així, perquè com que sabeu que l'alfabet ibèric no l'han desxifrat encara. I per tant, jo pot ser que es troba en la Mola d'Arres, hi ha un poblat ibèric, i m'hi vaig inventar perquè no s'han trobat ploms, però podria haver-se trobat perfectament un plomet, que és de bé una peça, una penyola entre un aristòcrata i un fill d'un immigrant, d'una murciana que viu en una cova, que és per coses, i com entre un i l'altre van intercanviant-se aquesta cosa. A mi em servia per jugar amb interclassisme, no? Com dos persones de dos classes socials tan diferents com acabaven sent amics, el mateix temps rivals, no? Apareix una xiqueta per allà, com deia, i d'una manera com això es converteix en una manera que m'ajudava també a trenar la Sí, i em pareix una novel·la que bueno, diria que l'heroïne narrativa, que pràcticament no té molt d'erotisme, no? Però que hi ha una escena eròtica, però una escena molt amagada. Sí. Que és la... però que jo, quan la vaig llegir, em va semblar que és, o sigui, una cosa, diguem, que apenes n'hi ha tota la cosa, però molt concentrada. Sí. No un erotisme explícit, sinó una forma de captar l'erotisme, sí. I a la meva dona em va dir que no em posava. Perquè pareixia una escena d'una pel·lícula de Pajares i Estreso. I jo dic, bueno, va, doncs, mare de Déu, que em va dir, no. Però és que a partir de l'escena aquesta, comença un... Exacte, comença un fragment que està... I a mi la relació és entre Elvira i el Coses. En el Blanco, no sé per què, la novel·la de Dickens, grans esperances, perquè estan tota la vida així a dalt i al final aconsegueixen unir-se per remar. Sí, d'alguna manera jugar, m'agradava jugar amb aquesta tensió, no? I també el personatge de Guilla, que és una xica que ve de ser una filla d'un maser a ser la marquesa de la faig marquesa, no? Això és una cosa que podia passar en aquella època, no sé, perquè ara va ser durant sempre de la mobilitat social, no? Com és per, també pel caràcter d'ella, com és ella, com es mescla amb els Puig i com acaba sent... Perquè també li dona una imatge com molt de talent, no? És una senyora que va ser marquesa, però... I lo de... fa pena, no? Al final, lo dels gats, també, lo dels gats. Sí, lo dels gats, sí. Perquè no té una col·lecció de gats. Sí, la senyora d'Inglésia. I en coses, inclús, ja no gats, pelins. Sí, l'ocelot, que seguí l'Amèrica. Sí, i acaba que muda del mas a l'enginyer, ha de carregar i criar aquests esgats, no? Tota la tropa d'esgats. Anava sempre carregant els esgats. Quan venia estiguitzat al maset, la senyora que l'ha fet una gats... Però ja no sé si estem contant massa coses, eh? La gent no sé... Bueno, una cosa, fora un poc de la mà, perquè estic jo crec que estic contant moltes coses, però una cosa que es troba que un poc desprèn de la novel·la i que tu vas declarar en una revista o en una entrevista, no sé, que els actius en el pas del segle XXI en torna a la pena. Sí. Crec que vas dir això. Sí, absolutament. En el sentit, clar, ahir, en el sentit de... Jo... La desigualtat. A mi em va passar que jo estava investigant sobre el segle d'Àneu i vaig començar a veure una sèrie de paral·lelismes amb el segle XXI i el segle XX. Moltes coses que pareixia que repetien, no? Com per exemple, en 1860 havia hagut una crisi i es va caure el sistema bancari valencià, que és el mateix que havia passat ara fa poc, en la crisi aquesta, que es va perdre la... les poques caixes, no? Que teníem els valencians, i després, de quina manera, doncs, un període de crisi que va passar en 1860,
esclata una revolució gloriosa, que era exactament el mateix que havia passat així. Després d'una crisi, la revolta dels indignats. El que és que els indignats munten una tenda en una plaça i el segle XIX es tiren a la serra en un fusell i es peguen tirs uns en altres i d'una manera molt caòtica que es pot entendre. O, per exemple, el bipartidisme, que ha sigut la grandiosa que ha tingut el sistema parlamentari espanyol fins fa 4 dies passat. El bipartidisme es va muntar al segle XIX amb Sagasta i Cánovas del Castillo, que eren exactament, un era el Partit Conservador i l'altre era el Partit Liberal. I com anaven alternant-se en un pacte que no estava escrit entre cavallers, ara només tu, ara no. I la gent anava votant, però al final eren ells els que tallaven el bacallà i el pes del caciquisme, no? I jo, em sembla que era molt semblant als problemes que tenia la democràcia actual, no? Que un va a votar amb esperança que canviïn les coses, però com que hi ha una xarxa d'interessos tan grans, al final, com a que servís de poc, no? I és a dir que no està gens clar. Per exemple, després de la Revolució Gloriosa, la Guerra Carlina, la Primera República, temps molt convulsos, va acabar després de 40 anys de Isabel II, una altra vegada amb els Borbons, no? Que era exactament igual que el que havia passat als anys 70, no? Durant la transició, que després de 40 anys, precisament, d'un governant també molt capritxós, si es pot dir governant, havia hagut una sèrie de fets com molta mobilitat, molta efervescència social, però que havia acabat amb una restauració borbònica una altra vegada. Una sèrie de paral·lelismes que jo vaig començar a adoptar si vivim en el segle XXI o si en realitat després del segle XX va tornar a dir una altra volta al segle XIX. No? I, no, però per més a banda, és veritat que hi ha molts paral·lelismes en el segle XIX i la segle XIX també seria la desigualtat. Quina? La desigualtat. Sobretot això, clar. La desigualtat social i la desemparança, no? Que la gent hi ha com molt. I per què abans la gent estirava el vot i tenia més empall d'aus? Això que no tenia més o no sé. Jo crec que no tenien res a veure, no tenien por. També la cultura que tenim ara, no hi ha la possibilitat de lluitar violenta, no? Yeah. Per tant, però sí que hi ha molta mobilització social actualment, no? Que és l'única manera de parlar-se de que pugui haver. No sé si en canvi, però sí, que ja estem en canvi. L'exemple és l'exemple del Carvajal, que és el Carvajal és... Era una espècie de Che Guevara del federalisme. Federalista. Era una valència de la República Federalista. O sigui, està la República, no? Però ell ho vol encara més. Ell vol la República Federal i el Tiquí, o el Ballabal, o tots els altres, no? Tots estos líders. O sigui, que és el llibre, també, no? És que el problema és muntar ahí i anar contra l'exèrcit dels republicans. Jo crec que hi ha. I implantar-se així, com se'n volen venir, no? I això hi agarrar-lo i portar-lo ahí i dir, visca la República Federal per anar a la... I el poble d'Ibio va callar. Sant poble està fort. Sí, coses fortes que ens veu. El seu de medinalisme. Jo parlant amb la cronista d'Acres, vaig parlar amb ella perquè em digui la informació, i vaig dir, què passa amb la ciutadana? Perquè no hi ha moltes novel·les, ni molta informació, ni hi ha pel·lícules de superjoves. Sí que n'hi ha de tot. Sí, però... Però no hi ha moltes novel·les ambientades en el segle. N'hi ha de romans, n'hi ha d'egipcis, n'hi ha de la mitjana, de la moderna... De la civil. De la civil. Però del segle d'ara no hi ha tanta novel·la històrica ni tanta pel·lícula. I vaig preguntar per què, i és que és molt sanguinari. Tenim consciència que el segle XX ha sigut un segle molt convuls i molt sanguinari, que l'Holocaust, les guerres mundials i tot. O per la guerra civil espanyola, però el segle d'ara va ser molt convuls, realment, molt sanguinari. I per no res li obrien el cap a algú. I era molt habitual que una quadrilla de 6 homes era una quadrilla. I la guerra, la dinàmica de la guerra era guerra de guerrilles. No era tant guerra de fronts i de trinxeres, era guerra de guerrilles. I guerra de guerrilles era mitja dotzena de persones
casos, mal armats, mal vestits, mal orientats, i ens tiraven a la serra i anaven al mas i s'enduien gallines i menjar el que podien i preníem un... assaltaven un poble, assassinaven l'alcalde i cremaven tot i se n'anaven. I quan s'anaven deien que eren federals quan eren carlins, a millor, per despistar. Clar, en els documents, tu dius, pots fiar tampoc de la documentació perquè per a crear mala publicitat el que feien era saquejar una aldea, una querida, un poble i dir que havien sigut federals quan eren els carlins, quan eren res. O una mateixa partida començava sent federalista i acabava sent carlina, que és molt habitual, no? De quina manera. I per què? Doncs perquè quan entraven els carlins, arribava un general carlí i els explicava de quina manera revoltar-se contra els poderosos i fer una bretxa allà i els prometia una vida millor, doncs aquests es feien carlins. I quan era la República Federal, la República Federal. Jo crec que en la primera República Espanyola va passar exactament el mateix que en la Segona República, que és que els republicans no es van posar de part. No? Hi havia que eren republicans moderats, hi havia els republicans federals, federalistes, i els anarquistes comencen a treure el nas, que és el que va passar al pare, no? I en la Segona República el que passa, no? Entre anarquistes i comunistes, que al final deixa una entesa entre les civils. Bona mesura, jo no ho sé, no sóc cap expert en història, no? Ni menys encara de la guerra, però sembla que passa d'alguna manera això, no? Que d'una banda hi ha els carlins, i la part més negra, i d'una altra banda hi ha uns que són federalistes moderats i uns altres que són republicans moderats i uns altres republicans federalistes, que era com la part més liberal, més a l'esquerra, no? Dels federalistes. Que només va existir a Gabó, a Catalunya i a València. Jo crec que hi havia federalistes. Perquè la resta era... no ho entenien, això, el federalisme. No sé, si ja ens estem anant de poc de mare, que estem explicant massa coses, si voleu... Sí, si voleu preguntar alguna cosa, i si no, mira, llegir un tros, un fragment que m'agrada llegir, perquè d'alguna manera ajuda a ambientar l'ambientació de la novel·la. I m'agrada que va estar considerat part de la novel·la, no per res, no perquè no s'havia estipulat o no, sinó perquè la seva transcriptació és jo escric a mà, però també a mà, i aquell tron me se va traspaperar entre alguns articles i no, i quan ja tenia que ser la novel·la, em va ser un poble de ser part. Bé, si parla d'Elvira, que ha sigut la presentació d'Elvira, i parla també d'un poc com era la vida a les masos. Amb les trenes fetes, Elvira ajudava la mare en les feines de la llar, vigilava el foc, remenava els esclaus, rentava el llavador i bressolava els cosins minuts. Assistia els germans en la lliçó de Fra Tomàs i els feia entenedores les explicacions, sovint barroeres del frari. Fins i tot a Joan, el fill de la Murciana, que serà el nom del Cosse, de veritat el protagonista. Fins i tot a Joan, el fill de la Murciana, que semblava orat, però no ho era, li feia companyia i convencia sa mare perquè li deixara una cuixinera de nous al Rocío de la Calma. O els gitanos, que també quedaven embarallits en vòrela, i Maria tenia que se l'endugueren raptada i la vengueren els moros de la moreria, com narraven els romansos que l'Avi Batiste cantava al racó del foc. Cada dia després del Rosari, o que els cegos i col·loquials que passaven pel camí s'aturaven a recitar a grans i menuts. Era un món petit. El sol eixia per llevant i el gitava per ponent. Hi havia 7 o 8 pobles que envoltaven aquella vall, i 10 o 15 més 3 lleues a la redona. Més enllà, qui ho sabia? Des del cim de la Covalta es veia el mar allà lluny, els dies clars. Se sabia que hi havia una ciutat, València, a un dia i mig de camí. De tant en tant se sentien anomenant altres ciutats més grans i importants, Madrid, Roma, París, Buenos Aires, Alger, Xangai, Amèrica, l'Índia, Cuba. Situar-les en el mapa era difícil perquè no hi havia mapes.
Fra Tomàs sempre prometia que duria un mapa mundi i mai no se'n recordava. Sí que portava un mapa de l'antiga Espanya, d'ella. Hi ha moltes terres que ja no eren espanyoles, però l'hermano mai no sabia cert quines encara ho eren i quines no. Només repetia que antigament Espanya no es ponia al sol, perquè com que la terra és redona, deia el frare una taronja mama, quan s'amaga per ací, ja ix per allà. I Elvira agafava la taronja, la voltava una vegada d'una altra i afirmava que també era al revés, que Espanya no eixia mai del sol, que sempre era de nit. I Fra Tomàs es quedava pensatiu i deia que el pròxim dia explicaria què era una metàfora. Sort que el Maset era la vora del camí de la neu i de tant en tant passaven venedors de roc de Benigànim, canterers d'agost i torroners de Xixona, col·loquiers de Sollana, espardenyers de Crevillent, vidriers de l'Olleria, palmeriers d'Elx i alguna parella de la Benaventa. Hi havia pols als camins i pedres. Els homes i les dones cantaven quan feien faena. El món era groc, i verd, i blau, i gris. A les nits, quan no hi havia lluna, era negre. Yo, la verdad, y yo, ya desde ahí me lo han tenido mal.